En aquesta segona fase de l'entrenament autògen anirem a provocar la sensació d'escalfor, buscant la relaxació vascular. Com en l'exercici anterior, et recomano que t'estiris sobre el llit, en una posició que per tu sigui còmoda, amb les cames descreuades i els braços al llarg del cos. I t'aniràs repetint 2 vegades, de manera interna o en veu alta, les següents frases. El meu braç dret està calent i jo em sento tranquil. El meu braç esquerre està calent i jo em sento tranquil. Els meus braços estan calents i jo em sento completament tranquil. La meva cama dreta està calenta i jo em sento tranquil. La meva cama esquerra està calenta i jo em sento tranquil. Les meves cames estan calentes i jo em sento completament tranquil. Els meus braços i les meves cames estan calentes i jo em sento completament tranquil. Gaudeixo d'aquesta sensació de calma, de tranquil·litat i respiro. Li dono permís al meu cos i a la meva ment perquè aquesta sensació de calma i tranquil·litat perduri.
al meu ritme, a poc, vaig fent algun petit moviment, obrint els ulls i al meu ritme vaig incorporant-me.